Bon vespre, dia 20. S'acaba el termini per presentar candidatures i els partits ja fan les seves apostes en forma de llistes electorals. La vicepresidenta del Govern Central, Soraya Sáez de Santamaría, ha donat suport avui a la presentació de les candidatures del PP al Consell de Mallorca i a l'Ajuntament de Palma. La número 2 de l'executiu central ha defensat la gestió feta pels populars dels darrers 4 anys, que ha aconseguit, ha dit, la recuperació econòmica sense sacrificar el benestar dels ciutadans. I la candidata del PSIP a la presidència del govern, Francina Armengol, ha promès avui una renda bàsica per a les famílies amb mancos recursos i augmentar l'IRPF a les classes més altes. Són algunes de les 125 propostes que inclou el programa electoral dels socialistes a les Illes. Armengol ha dit que els socialistes són el canvi que necessiten els ciutadans. I Ciutadans ha donat a conèixer avui els seus candidats a les Balears. El periodista i escriptor Xavier Pericay opta a la presidència del govern per aquesta formació i Josep Lluís Bauzà serà el cap de llista a l'Ajuntament de Palma. Catalina Serres presenta la presidència del Consell de Mallorca. Ciutadans es proposa com l'alternativa a les Illes Balears. I B3 Televisió inicia un cicle de 4 debats sectorials amb representants de les principals formacions polítiques abans de l'inici de la campanya electoral. Dins el programa d'avui per demà, avui, just després de Notícies Vespre, serà la primera cita centrada en l'economia i l'ocupació. Els participants seran José Vicente Marí, del PP, Andreu Alcubé, del Partit Socialista, Pina Santiago, de la coalició Més, i Manel Carmona, de Guanyem. Nou registre dins l'operació contra el narcotràfic a la part forana de Mallorca. La Guàrdia Civil, en col·laboració amb la policia local de Palma, han inspeccionat avui capvespre una casa de Sant Jordi on s'ha trobat una bossa amb una quantitat important de cocaïna. L'operació està oberta encara i no es descarten més detencions. S'ha iniciat la instal·lació de xarxes metàl·liques de seguretat per evitar despreniments sobre la carretera que comunica Andratx i Estellet. Les obres duraran 9 mesos i se centren en la zona afectada per l'incendi forestal de fa 2 anys. La fixació de talussos costarà 1.360.000 euros. Juan Amaya és l'únic candidat a succeir el Pelón com a patriarca del poblat de Sant Banya. Millorar la neteja, l'enllumenat i l'asfaltat dels carrers són les seves propostes per millorar la barriada. En referència a la problemàtica de la droga, assegura que per uns pocs paguen tots. Arriba als Jardins de la Misericòrdia de Palma la desena edició de la Fira del Llibre Antic i d'Ocasió. Des d'avui i fins al dia 3 de maig, 7 llibreries de les Illes i també de la península posen a disposició dels compradors uns 30.000 llibres de totes les temàtiques. Enguany, aquesta edició està dedicada a la figura de l'arxiduc Lluís Salvador i també de Ramon Llull. En Estem d'Esports, bon vespre. La crisi esportiva del Mallorca viu avui una jornada de reflexió. El Nano Soler ha donat descans a l'equip després d'un altre final de setmana per oblidar. Sinactivitat a Son Bibiloni mos fa mirar cap al Vicente Calderón. Allà se disputa demà un partidàs de Champions. Atlètic de Madrid, Real Madrid. Miquel Àngel Mollà no jugarà d'inici. Simeone ha dit que el porter titular serà Jan Oblak. En referència al Madrid, Ancelotti ha assegurat que l'objectiu no és guanyar el partit de demà, sinó tornar a guanyar la final de la Champions. Diuen que la decepció d'una derrota s'etapa amb un fitxatge. I això és el que ha fet la Barca de Menorca de vòlei. El club de Ciutadella ha fet oficial avui la incorporació de la jove mallorquina Elena Bravo per la temporada que ve.